Estem parlant, no?, d'un milió de persones en el que estaran impactats de forma directa, no?, en aquests 250 quilòmetres de vies. Aquest turisme, com aquesta, a la nostra capital, l'hem de portar, no?, a altres llocs perquè també ajudin a la reactivació, doncs, econòmica, perquè puguin gaudir, no?, de la seva gastronomia, no?, de la seva artesania, de la seva cultura. Jo estic parlant avui perquè sóc la presidenta de la Diputació de Barcelona en aquests moments, però aquest és un projecte que va tenir un inici, que té un present, però que ha de tenir un futur.